L'any 2060, el govern imperant va aplicar a un país petit una ordre d'arrest per a tots aquells que no creien en el destí. Creure en la causalitat, o contrari del destí, era considerat una bajanada molt perillosa. El món, deia aquest govern, és perfecte tal com és, i el que passa ens ve donat per un motiu ben adient. Bé, sí, un moment. Jo crec que si els pensaments que tinc creen la realitat, llavors jo sóc la causa de la meva realitat. Per tant, el món és com és, que pot ser que sigui un món perfecte com és, a causa de mi. Per tant, el destí, què pinta? Vull dir... Circulant, si no vols ser sancionat. O pitjor, si no vols tenir una desgràcia molt més greu.